també molt de gust parlar de París avui i crec que tinc la convidada perfecta per fer-ho. Clara Kong Vila, how are you? Parisina, no. Molt bé, un plaer estar aquí un altre cop. Doncs sí, la veritat és que sí, jo crec que ens ho passem molt bé. Al final fem una xerradeta d'amigues. Bona connexió. Tu vens aquí, ens expliques les teves coses i a nosaltres ens interessen moltíssim. Espero que sí, espero que sí. Ara ja fa quant que vius a París? 8 mesos. A mi m'agrada dir menys, m'agrada dir que m'acabo de mudar, perquè el meu francès encara és regular, però sí, 8 mesos. Com és? Tu ja sabies francès abans d'anar a París? A veure, no sé francès. Em sé defensar gràcies a viure allà. Val. Havia estudiat, lo típic, al col·legi. Ja. Res, això res. Allò molt bàsic, però, sí. Però bueno, vivint a un lloc nou has d'aprendre l'idioma, l'estic aprenent i, a més, és més fàcil vivint al lloc. Ja. Yeah. Tu per què vas decidir París? Jo sempre volia a Londres. Londres, yeah. Londres. Però hi ha una cosa que es diu Brexit, que et fa les coses molt complicades i era uns tràmits que jo no volia fer ara mateix, yeah. I hi havia un programa, perquè ara estic estudiant, hi havia un programa que m'agradava a París i vaig dir, pues París. I al final, París, que m'imagino que deu tenir les seves coses bones i, per descomptat, també les seves coses dolentes, no? Evidentment. M'encanta viure a París. Això per començar, eh? Això per començar, com a statement. Si és veritat que jo, París, m'ha sorprès a bé. Perquè jo, al principi, pensava que era molt com més... com t'imagines tu París, saps? L'estigma de París, més poix, pijo, tal, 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 tal. I si és veritat que hi ha un rotllo molt guai a la gent jove que viu a París i hi ha molt mix de gent vivint allà. En plan, hi ha gent de tot arreu. Clar, que això m'imagino que deu ser superguai. Si coneixes un munt de gent d'un munt de llocs, clar. Sí, els meus amics tots són d'un lloc diferent. Que guai. Quines més coses bones té París? A veure, coses bones que té París. A mi el que m'agrada més és que totes, o sigui, dona molta importància a l'art i la cultura. I, per exemple, anar al cine et costa 5 euros. Hola! Sí, sí, sí. O sigui, és molt més barat que aquí. Amb aquestes coses d'art, sí, en plan... Vale. Hi ha exposicions per tot arreu, galeries a tots els carrers, que pots entrar quan et surti d'allà, llavors estàs tot el rato pensant... O sigui, tot el rato envoltat d'art. Vale, que guai. Saps? Sí. Hi ha cines que posen pel·lícules antigues, en plan clàssics, i costa 5 euros i vaig al cinema cada setmana. Fantàstic, doncs. Sí, perquè aquest és el teu món total, eh? M'encanta, m'encanta. I hi ha moltíssima gent que, com hi ha tanta indústria d'art i moda, també hi ha moltíssima gent que es dedica a això. Ja. Yeah. En plan, vas a qualsevol llibreria i tens pues, les revistes més guais i... A mi m'agrada, m'agrada, yeah. M'agrada viure-hi. Molt bé. Sí. Després, segona cosa bona, és que per mi... Jo he viscut 3 anys a Madrid i sóc de Barcelona. Bueno, del costat de Barcelona. Per mi, París és una barreja d'ambdues ciutats. En sèrio? Sí. O sigui, París per tu és un punt mig entre Madrid i Barcelona. La gent em diu que estic boja dient això a vegades, però per mi sí, perquè... 1. Per mi, Barcelona és massa tranquil. Que diguis això, em sembla, però de tronada, eh? O sigui, per tu Barcelona és una ciutat tranquil·la. Per mi Barcelona és una ciutat tranquil·la, sí, és veritat. Mare meva. Comptant que jo he viscut 3 anys a Madrid i allò és la intranquil·litat, és el contrari, tens plans cada dia, la gent està fora tot el dia, no trepitja la seva casa i a Barcelona som molt d'estar a casa. Som molt d'estar a casa, som molt de fer els plans al cap de setmana... Sí, i també fem molts plans a la terrasseta quan fa bon temps, no? O sigui, anem a un bar, anem a... Sí, però molts cops és més rotllo... Va, quedem demà a les 5, vale, saps? Yeah. I Barcelona... Ai, i Barcelona. I Madrid és més rotllo... Ua, estàs passejant i de cop et trobes tots els teus amics que estan per allà i t'inciten a que et quedis per una copa o per un refresc i després dura fins al dia següent perquè has sortit de festa. I a tu què t'agrada més, Barcelona o Madrid? Ai, no puc, no puc. No, no ho sé. En plan, Madrid, per quan ets jove, està molt bé. Yeah. Jo m'ho he passat tremendament bé
a Madrid. He viscut moltes coses. Però a la llarga m'agrada més Barcelona, jo crec. Ja. Yeah. Tenir una família i tot, és millor aquí perquè és més tranquil. I llavors París, què t'aporta? París és un mix perquè jo trobo que trobes moltes coses i pots fer moltes coses, com a Madrid. En plan, hi ha molta indústria, hi ha molta feina. Hi ha molts plans, en plan, si vols liar-te, pots liar-te. Però, per l'altra part, la gent és molt de fer plans a casa, plans, perquè, a més, molts cops no fa tan bon temps, llavors hi ha molta gent que es queda a casa, sobretot a l'hivern. Quan fa sol, no te'n vas a una terrassa a beure canyes, te'n vas a un parc i coneixes a la gent al parc. Això t'encanta, oi? M'encanta. O al canal, te'n vas al canal Sant Martin, te'n vas al Sena... Estàs com... Són plans més tranquils, més outdoor, com aquí a Barcelona, que te'n pots anar a la platja. A Madrid on te'n vas? El Retiro, que està ple. Ja. És que és complicat. Però perdona, aquí a Barcelona tampoc te'n vas a la platja, perquè no hi ha res més lleig que la platja de la Barceloneta. És que, doncs jo, quan vivia aquí a Barcelona, m'anava a la platja. I si no, te'n vas al cap de setmana a alguna platja. Això és cert. Però què fas al cap de setmana a Madrid? Sortir de festa. Clar, i tu en aquest sentit estaves zero centrada, m'imagino. Jo estava zero centrada a Madrid. Em va anar molt bé perquè vaig experimentar el que tenia que experimentar. Vaig viure de tot. Estava full en feina, que n'hi ha molta, així que superbé. Però sí que mai m'hagués pogut centrar a Madrid. Mai. En plan, jo ara, aquest últim any, m'he estat despertant cada dia a les 7 del matí per anar a classe. Ni de conya faig això a Madrid. Però per què? Perquè a les 7 del matí és quan m'hagués anat a dormir. Però perquè tampoc estaves estudiant el mateix, però tu creus que si haguessis estudiat... Si el programa que estàs fent ara a París l'haguessis fet a Madrid, creus no, que... No, m'hagués pogut. Perquè el ritme... Jo, ara a París, no només he estat fent el programa que he estat estudiant, he estat treballant, també. Clar. Tens tota la raó. I t'ho ha permès. Clar, i m'ho ha permès perquè vaig estudiar pel matí, dino tal, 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 o estudio un dia i el següent dia em fico a treballar. O per la nit em fico a treballar. A Madrid no hagués pogut fer això. Vale. Perquè jo sentia a Madrid l'últim any, bueno, els últims dos, que el temps anava més ràpid que jo. Que fort, això. I quan sents això, malament. Has de tallar-ho, ja. Sí. En canvi, jo, quan vivia a Barcelona, tenia molts moments a casa meva creatius. Per exemple, jo ara he tornat a penjar algun vídeo a YouTube o he tornat a fer coses creatives de dir, em passo 20 hores davant d'un ordinador sentada amb les meves coses. A Madrid no em sortia. Que fort! Perquè em deia, Clara, ¿qué haces en casa? Estamos todos aquí. I clar, I no sé dir que no. Era una temptació massa grossa, clar. Per cert, què estàs estudiant a París exactament? Estic fent direcció creativa i estilisme. Direcció creativa i estilisme, sí. Vale. I això implica moltes coses. O sigui, tota la part d'estilisme, que més o menys ja se sap, no? No, explica-la. Jo crec que no se sap tant, eh? No? Bueno, doncs estilisme, el que faig és... Ara estic començant a fer molts projectes com a estilista, doncs per editorials, ara mateix estic fent molts test shoot per ficar el meu portfoli... no hi ha més màgia, no? És aprendre una mica això. I després, en direcció creativa, és tota la part del de treballar en un procés creatiu abans de realitzar alguna cosa. Per exemple... Sí, sí, posa'ns un exemple. Il·lustra'ns perquè és difícil, eh? Per exemple, la direcció creativa d'una editorial és treballar en tot el que s'ha de fer abans de produir aquesta editorial. Ok, vale. Llavors, per exemple, quines assignatures teniu? Com es diuen? Què feu? Jo he fet molt 3D aquest any. Que gros, això. Molt 3D, en plan, he fet moltíssims projectes 3D perquè ara en el món moda i en el món creatiu ja és una cosa que s'està potenciant molt. Si veus els últims anuncis de moltes de les grans marques estan utilitzant 3D i, doncs sí, Unreal Engine, Blender, tot el rato, tot el rato. I després, imagina't, doncs, tota la investigació prèvia a una cosa
en plan, com crear des de zero una idea creativa. Ok. Que no és gens fàcil. No, imagina't, una marca, portes una marca i dius, bueno, li ha de fer tot el rebranding, pues això és la direcció creativa d'una marca. Vale. Però en cas d'una editorial és pensar tot, en plan, des de la idea de com visualitzes la fotografia, quins referents tens, trobar amb qui vols treballar, muntar-ho tot. I creus que t'ha costat, per exemple, després de 3 anys sense estudiar, tornar-t'hi a posar? Et feia por, això? No, no m'ha costat gens. No? No m'ha costat gens. La gent m'ho pregunta, perquè, clar, portava molt temps sense estudiar. No m'ha costat gens perquè m'encanta el que faig. Vale. Sí. I perquè m'he mudat. Llavors, com és crear una nova rutina des de zero, no és canviar la meva, és més fàcil. Sí, en aquest sentit sí. Sí, perquè si jo he de canviar, o sigui, si tu ara aquí a Barcelona, vivint aquí, has de canviar la teva rutina des d'aquí, és molt més difícil adaptar-ho tot que no anar-te a un altre lloc i dir, he de començar a construir coses. Clar, ja. Yeah. I a més, no sé, m'agrada molt el que faig. L'únic que m'ha costat és dividir el meu cap i continuar treballant en el que faig ara. Però ho has mantingut bastant bé, no? Ho he mantingut, però també no tinc, o sigui, estic una mica, és que ni 50-50, crec que li he dedicat 70% al curs, 30% a la meva feina ara. Però alhora jo crec que has fet una cosa molt intel·ligent, que és ensenyar aquesta nova vida que tens a París. Sí. O sigui, d'alguna manera com aprofitar que perds temps o que inverteixes el temps d'una altra forma, però ensenyar-ho. Sí. I això a la gent li ha interessat, no? Sí, a la gent li ha interessat, però jo també no he estat tan pendent. En plan, és la meva ment que no ha estat tan això, vale, saps? Ja, yeah, ok. Perquè no té espai mental. I també, quan he començat a estudiar això, no és perquè, vull estudiar i ja està. Ho estudio per un motiu. Perquè jo no vull fer altres coses a part de les xarxes socials. Clar, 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 pel teu jo del futur ho estàs estudiant. Exacte, llavors sí, ho estic estudiant pel meu jo del futur, per fer un portfoli, per trobar X oportunitats, per trobar X feina després d'això. No és rotllo, estudio això i torno a la vida que tenia abans. No, no, no. Estudio això, em continuo quedant a vivint a París, continuo buscant projectes nous per fer i esto va pelante, o sigui, no he canviat per... I, per exemple, a tu com et veus d'aquí 10 anys? Clar, ara ho dius, 10 no? Anys? No, 5. No. No sé ni com em veig l'any que ve. Mentida podrida. Estàs dient que estàs estudiant això perquè tens una idea molt clara, doncs com t'agradaria veure't? Òbviament m'agradaria treballar... A mi m'agrada més la part de direcció creativa que només fer estilisme. O sigui, vale. Amb dues coses m'encanten. Però sí que és veritat que aquest món és molt difícil i per entrar a aquest món i fer tot això és un procés molt llarg. Bueno, hi ha moltíssima competència, moltíssima, clar, competència i no les... Va més enllà de les teves aptituds. Necessites, vale, aptituds... Contactes. Contactes. Oportunitats, sort, treballar molt, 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 i jo ara tinc moltes amigues que treballen en això, i, ostres, poder has d'estar un any assistint a algú per dos grups. Bueno. I es fa, i es fa. Però qui et diu que després d'assistir a algú tindràs alguna oportunitat en aquest món? Però qui li diu a la Clacovi que això és un impediment per fer-ho? És que clar... No, s'ha de fer, s'ha de fer. I s'ha de... Si realment ho vols, has de lluitar per això. Però sí que és veritat que no et puc dir com em veig en uns anys. Et puc dir la situació en la que estic ara i pensar com m'encanta, i ho noto, i jo he tingut aquest feeling de quan he estat fent projectes, de dir, és que això és el que m'agrada. Per fi, a la meva vida, sento que això és el que m'agrada, això és el que vull estar fent. Que bonic, que maca aquesta sensació. Llavors, vull continuar tenint aquesta sensació, llavors vull continuar fent això. I a més, jo adoro fer coses per l'amor a l'arte. Nosaltres no sabem com seràs d'aquí 5 anys, però sens dubte et seguirem seguint, Clara. Anem. Moltíssimes gràcies. A tu. Ens veiem molt aviat. Loft. Lofties, si voleu recuperar tot el contingut del Loft, podeu mirar-nos a través del videopodcast de Spotify o al TikTok i Instagram d'Eva.